anem a presentar el que és Estampes de Penyíscola, que és un llibre que s'ha creat per Miguel Castell, un llibre que trata de ser una mena de conte, una mena de novel·la, de tot allò que la gent ha pogut viure durant els anys en Penyíscola, de ser una història del que són els nostres costums, els nostres arrels, de coses significatives de la població, com era l'escola, com és la importància de l'aigua de Penyíscola, com són els motes que diem, els malnoms que tots i cada un dels penyiscolans tenim, perquè així ens hem cridat durant molts anys. Este és un article que surt dins del mateix llibre, on cada un se pot trobar com a malnom que diem. Agrair a Miguel Castell per la magnífica obra que ha creat i sobretot la finalitat de l'obra. La finalitat no és recaudatòria per part de l'autor, ni molt menys. Estem ací i estem en el president de l'ermita, de la restauració de l'ermita, en aquest cas Eliseu Castell, que este llibre s'ha cofinanciat entre el patronat i altres estaments i d'alguna forma la finalitat i la venda del llibre va destinar a la restauració de l'ermita, tota i exclusivament. O sigui, el preu del llibre, si no recordo malament, seran 15 euros i tots aquests 15 euros que s'aniran recaudant de la venda dels llibres, a part de tindre alguns institucionals en ares a les autoritats i personalitats que puguen visitar Penyíscola, aquests 15 euros seran destinats a les millores que se puguen fer i que pugui decidir en el seu moment oportú Eliseu Castell i tota la seva junta. Avui és un punt més per donar les gràcies, en aquest cas, a Miguel Castell, pel llibre, esta obra que ens entregui. Però és que en aquest moment tinc l'obligació de donar-li les gràcies per altres coses. Per ser capaç d'haver realitzat la carretera que va ser pionera per poder començar la restauració. Perquè tots podem recordar com teníem Sant Antoni. Això era una ruïna total, l'edifici estava en ruïnes i any tras any s'ha anat restaurant. Donar-li les gràcies també perquè en el seu moment va tindre l'acert de crear la comissió i sobretot acertar plenament ficant al front de la comissió el tio Nelo, que va ser pioner i ens ha espentejat a tots per aquesta restauració. La veritat és que jo no voldria que me consideren com a autor, perquè jo la paraula autor d'un llibre ho considero una cosa molt important. Jo no sóc escriptor, simplement he d'anar recopilant això. Cubrirla. D'esta forma penso que tindrem un recinto més agradable en la gent que puja, perquè com ha dit ben bé ha dit Agustí, puges un dia i trobes gent, puges un domingo. I el dibuix de les pernes. I crec que també li donarà... A pujar José Rafael. Desahorra o camina que es pot fotre mig metres.